D'acord, doncs moltes gràcies. Aquí veiem el traçat de lo que seria la pista de l'aeroport. A la part de baix de la dreta de la pista seria el punt d'aterratge. Això és més o menys en una zona pròxima al límit de la parròquia entre Canillo i Encamp, tot a dins de la parròquia d'Encamp. Els avions aterrarien des d'aquest punt en direcció cap a Grau Roig, que on s'acaba la pista és allà on ens indica el cursor en aquests moments. D'acord? L'impacte ambiental és una de les nostres grans preocupacions, fins al punt de que la cambra, si no ho veu clar que es fa ben fet i que s'han de prendre totes les mesures compensatòries que calgui, quasi preferim que no es faci res i que es deixi allò tal com està, d'acord? Però sí que és cert que abans de tancar un projecte tan important com aquest s'ha d'analitzar en profunditat i amb una visió completament tècnica i científica del tema i arribar a les conclusions que toqui. D'acord? Per tant, aquí veiem la situació de la pista. La pista està rodejada d'infraestructures existents, de pistes d'esquí, de carreteres, de línies elèctriques, que ens ajuden a la creació d'aquesta nova infraestructura. A priori no s'ha vist gaires problemes l'impacte ambiental, però això ho ha de dir el que faci l'estudi d'impacte ambiental de tot el projecte, que ha de ser un tècnic especialista i independent. I el que sí hem previst en el nostre pressupost, quan hem fet l'estimació de costos, és un 44% d'aquest pressupost amb mesures compensatòries per reduir aquest impacte ambiental que produirem. Nosaltres dividirem l'impacte en dues fases diferents. Un és l'impacte durant la fase de construcció de la infraestructura i l'altre és durant la fase d'explotació d'aquest aeroport una vegada que hem acabat les obres. Durant la fase de construcció, tal com diu la llei d'aquí, s'haurà de fer un estudi molt aprofundit de l'ecosistema de flora i fauna d'aquí d'en Valira, analitzant el grau de protecció de cadascun d'aquests elements vegetals o animals, i s'hauran de prendre tota una sèrie de mesures, algunes preventives i algunes altres correctores. D'acord? És evident que tindrem moviments de terres que seran similars als moviments de terres que s'han fet a les estacions d'esquí, no són més importants que les que ja s'han fet. Des del punt de vista de reducció d'aquest impacte amb l'enginyeria CGX, que són els que ens han dissenyat la pista de l'aeroport, s'han estudiat 8 traçats diferents per mirar d'adaptar la pista al màxim possible a l'orografia del terreny, per mirar de minimitzar, d'una banda, moviments de terra i, d'altra banda, l'impacte ambiental d'aquests moviments de terra. I, finalment, hem arribat a una pista de 1.800 metres, que ens hem estalviat uns 200 metres de pista pel fet de fer-la uns 3 graus, amb una pendent d'uns 3 graus en direcció a Grau Roig, de manera que quan aterri amb una lleugera pujada i quan despegue, que despegue en direcció, diguem, Sol 10, despega amb una lleugera baixada i tant quan aterra com quan despegue, el fet de tindre aquesta pendent ens permet reduir aquests 200 metres de pista. S'ha analitzat aquí els riscos geològics de la cartografia de govern i veiem que és una zona molt estable, és una zona que no té allaus, no té moviments de terreny, no té caigudes de blocs, no té inundacions, simplement té alguna corrent d'arrossegalls d'algun torrent dels que baixen cap al Valira i poca cosa més, i això fa que sigui fàcilment solventable i que no suposi absolutament cap problema en aquest sentit. La integració al paisatge és una mesura importantíssima per nosaltres, que inclou no solament la reposició de la totalitat dels arbres, que això potser és el que es veurà més des del punt de vista visual, però sí que s'han de reposar els ecosistemes afectats, ja sigui en el mateix lloc quan s'acabin les obres o en zones pròximes, de la manera que els tècnics ens indiquin que s'ha de fer. L'edifici que s'haurà de dissenyar haurà de ser un edifici de la terminal de consum energètic zero, tal com s'estan construint altres edificis aquí a Andorra, i de manera que tota l'energia que consumeixi l'edifici es pugui produir en el mateix lloc. Això és factible 100% amb energies renovables i no té cap
problema tècnic ni econòmic en aquests moments, que és una cosa que es fa de forma bastant habitual. L'edifici aquest ha d'estar perfectament integrat en l'entorn natural. Si veiem aquí en aquesta imatge, tota aquesta fons de la Vall d'en Valira, hi tenim tota una sèrie d'activitats de lleure i esportives en aquests moments. Hi ha motos de neu, hi ha gent que fa esquí de fons, esquí de randoner, hi ha tota una sèrie d'activitats que el fet que hi hagi la pista aquí no té per què posar un problema. Les activitats es podran seguir realitzant, inclús es poden fer alguns passos subterranis per sota la pista d'un cantó a l'altre si es creu necessari, perquè aquestes activitats no parin i puguin continuar. Si passem a la diapositiva següent, aquí veiem la implantació de tot el que és l'aeroport, de la pista d'aterratge i de la zona d'aparcament d'avions i de la terminal. La terminal és la zona marcada amb groc, seria això d'aquí marcat. La pista, perquè ens fem una idea, té 45 metres d'amplada asfaltada, 45 metres són 8 carrils, és a dir, és el doble del que és la carretera general, que la carretera general la tenim aquí a la vista amb aquesta mateixa imatge al port d'en Valira i veiem que efectivament és el doble, no és més que això, 1.800 metres de llargada i el que sí que hem de tenir és una franja plana a banda i banda de la pista d'uns 50 metres per cada cantó, que és una zona d'escapatòria pels avions en cas d'emergència, que és una zona on no hi poden haver arbres. El que sí pot ser és una zona verda, exactament igual que les zones verdes que hi ha ara, amb la mateixa vegetació i amb la mateixa fauna, sempre que sigui petita, que pot ser aus, micromamífers, amfibis, rèptils, etc., fins a un cert nivell, fins a un cert tamany, però que puguin conviure aquí amb l'aeroport sense que suposi un problema. Parlem d'un aeroport que rebrà pocs vols al dia, relativament pocs, és a dir, no és allò Barcelona, un avió cada minut, sinó que poden ser alguns avions al dia. No han definit quina quantitat, però poden ser 5 o poden ser 10, però poden ser d'aquest ordre. Entenem que difícilment podran haver-hi més avions. Si analitzem l'impacte ambiental de l'explotació, de l'explotació d'aquest aeroport, és a dir, una vegada estiguin les obres acabades i s'hagi refet ja totes les mesures compensatòries de l'impacte ambiental, el fet de tindre un aeroport aquí, igual que qualsevol altra infraestructura, edifici, carretera, etc., necessita un manteniment i aquest manteniment té un impacte ambiental, també l'hem analitzat i hem mirat de minimitzar, de trobar solucions per minimitzar aquest impacte. D'acord? La primera mesura que tenim que ens consumeix energia a la pista d'aterratge és la treta de neu. Aquí és una zona que tots coneixem que té nevades abundants. El que s'ha de fer és treure el paquet de neu grossa amb unes màquines de neu igual que les que utilitzem a les carreteres i a la resta de neu que queda, que en queda un parell de centímetres al voltant de la pista, al damunt de la pista, el que hem de fer és degelar-la. Per degelar-la, hi ha diverses opcions. Una opció és aprofitar la calor dels transformadors de FEDA que tenim aquí. Veiem en aquesta zona que marca la imatge, hi ha uns transformadors que són de les línies elèctriques que alimenten Andorra des de França, que arriben aquí, i aquí hi ha uns transformadors, propietat de FEDA, que transformen l'electricitat a tensió més baixa i la reparteixen pel país. Aquests transformadors generen una calor pel propi funcionament que actualment es perd en el medi ambient i que es pot aprofitar per degelar la pista sense massa problemes. També hi ha l'opció d'escalfar la pista amb instal·lacions de geotèrmia, que és la manera més eficient de produir calor des del punt de vista ecològic. I també hi ha altres opcions que s'hauran d'analitzar en profunditat i que tampoc hi hauríem d'entrar ara massa en detall perquè no és aquí l'objecte, però hi ha solucions ecològiques que utilitzen al Canadà, per exemple, de barrejar un 20% de potassa amb un 80% de suc de remolatxa,
de remolatxa vermella. El que fa la potassa és desgelar la neu i el suc de remolatxa és un antigel que fa que l'aigua, una vegada desfeta, ja no es pugui congelar fins a temperatures molt més baixes i, per tant, es pugui escórrer de la pista i la puguem recollir per tractar-la, fer-li un petit tractament físico-químic per poder-la llançar al medi ambient, però que, en definitiva, el 80% és suc de remolatxa, podria anar directament al riu sense cap problema. Els vehicles de servei de l'aeroport han de ser vehicles 100% elèctrics. Els vehicles són els petits cotxes que es desplacen d'un avió a un altre o els vehicles que arrosseguen els avions a la pista. Són vehicles que fan molt poques distàncies molt curtes, que treballen durant molt poc temps, que tot i que tenen que arrossegar moltes tonelades, que això dura pocs minuts i, per tant, és la configuració ideal per un vehicle elèctric. És a dir, tu fas treballar el vehicle amb la bateria durant pocs minuts i després tens molta estona per tornar a carregar fins que es torna a utilitzar. Per tant, és la configuració ideal per un vehicle elèctric. Aquests vehicles ja s'estan dissenyant, no és un invent nostre, s'estan dissenyant ja per tots els aeroports i d'aquí a pocs anys ho seran a tot arreu. En la imatge que tenim aquí veiem els avions dibuixats. Això són Airbus A320 posats a escala, és a dir, això és el que ocuparà. La situació de l'aeroport, de la terminal, en principi, nosaltres hem previst que segurament amb 3 fingers d'accés als avions seria suficient, per això s'haurà de fer un estudi més detallat per part dels tècnics. Tot aquest aeroport, la terminal, està situada més o menys a la meitat de la carretera que va entre Creu Roig i la carretera general, més o menys a la meitat, d'acord? Per tant, no toca l'estació d'esquí, estem separats. I també voldria explicar que el consum de combustible, que això també s'ha de tenir en compte des del punt de vista ambiental, el consum de combustible dels avions i dels cotxes per persona i per 100 quilòmetres de recorregut és més o menys del mateix ordre de magnitud, al voltant de 2 litres per 100 quilòmetres per persona, d'acord? Això són xifres estàndard, evidentment, dependrà del cotxe que escollim i de l'avió que escollim, però és del mateix ordre de magnitud. Què vol dir això? Vol dir que la situació, el fet de portar persones a Andorra amb avió no serà pitjor des del punt de vista mediambiental que portar-les en cotxe. En tot cas, serà millor. Per què? Perquè les distàncies són bastant més curtes. I a títol d'exemple, anar a Andorra a Barcelona són 215-220 quilòmetres per carretera, amb avió són 140, d'acord? Perquè vas en línia recta, simplement per això. Per tant, portar gent amb avió a Andorra serà menys contaminant que portar-los en cotxe. És veritat que els vehicles de rodes estan evolucionant cap a cotxes elèctrics que tenen una millor eficiència des de tots els punts de vista, però això també està passant amb els avions. Els avions que actualment fins ara eren 100% de combustible, de querosè, actualment ja els estan implantant motors elèctrics als trens d'aterratge per desplaçar-se per la pista. Fins ara havien d'engegar els grans motors de grans potències per moure's a 10 km per hora a través de la pista per desplaçar-se d'un cantó a l'altre de la pista. Això, des del punt de vista energètic, és un desastre. Des del punt de vista mediambiental, doncs, no ajuda gens. I des del punt de vista acústic, doncs, és molt molest. Per tant, el fet que els avions ja comencin a implantar els motors a les rodes doncs, facilita que hi hagi menys soroll i menys contaminació a tot el voltant de la pista, de l'aeroport. I també s'ha de tenir en compte que els avions també estan evolucionant cap als motors d'hidrogen. Els motors d'hidrogen, Airbus ja ha dit que els posa en funcionament l'any 2035. Ja tenen diversos avions amb motors d'hidrogen en proves posats, de manera que ja s'està treballant a fons amb aquest tema. Un motor d'hidrogen és un motor que porta una càrrega d'hidrogen, es consumeix l'hidrogen, es combina amb l'oxigen de l'aire i produeix vapor d'aigua, H2O. Per tant, és un motor que té zero contaminació,
i que a més és molt més silenciós que els motors actuals. Per tant, tot això que serà una evolució que veurem els pròxims 10-15 anys, doncs anirà a favor de reduir aquest impacte ambiental. També és veritat que això serà un aeroport que per el context orogràfic que té, doncs haurà de treballar sobretot amb hores diurnes. Segurament no es podrà volar amb hores nocturnes, això és un avantatge des del punt de vista d'impacte ambiental, de soroll i de contaminació, sobretot per tot l'entorn natural. Els animals en gran percentatge són nocturns i el fet de sentir sorolls que puguin molestar-los doncs, impacta negativament cap a ells. Si això només es produeix de dia, que és quan hi ha menys activitat animal a la zona, doncs sempre és un avantatge important. També hi ha l'opció de poder limitar quins avions volem que aterrin en el nostre aeroport i quins no volem que aterrin. Per què dic això? Doncs perquè la darrera generació tant d'Airbus com de Boeing, els d'Airbus en diuen Neo i els de Boeing, no recordo exactament el nom, però també tenen una denominació especial, tenen un consum de combustible al voltant del 25% de menys i un soroll de l'ordre del 50% inferior, amb la qual cosa doncs, tot això és una millora directa que podem escollir nosaltres quins avions ens puguin aterrar i quins no, i també pot ser un motiu de que les companyies van renovant de forma contínua els avions que tenen. Els nous avions ja seran tots així i a poc s'anirà uniformitzant a tot arreu. Si passem a la diapositiva següent, això és un aeroport, l'aeroport de Samedan-Engadin, això és a Sant Moritz, a Suïssa, és l'aeroport de Sant Moritz, i és un aeroport que té pràcticament les mateixes característiques del que estem parlant. Veiem aquí una pista d'aterratge al fons de la vall, que té la mateixa longitud que la nostra, 1.800 metres, amb 45 metres d'amplada. En aquest cas concret té una pista lateral de desplaçament dels avions en funció de si han de despegar d'un sentit o de l'altre perquè el vent vingui d'un cantó o de l'altre. En el nostre cas, aquesta carretera lateral, aquesta via lateral, no s'utilitzarà, no la tindrem perquè no podem despegar només que en un sentit i aterrar en l'altre sentit. Per tant, no necessitem aquesta pista de desplaçament. I en aquest cas concret, el que sí és veritat és que el fet de fer aquesta pista d'aterratge, que en el seu cas van fer un referèndum que el va votar el 80% de la població a favor, el que ha fet és un canvi de 180 graus a tota l'economia de la zona, augmentant el producte interior brut de forma molt important. Doncs a partir d'aquí torno la paraula al president de la cambra. Moltes gràcies.